L'agrupació local de penyes taurines d'Alginet va presentar el dimecres 21 de juny al Saló de Plens de l'Ajuntament el cartell de Bous Alginet 2018. L'encarregada de conduir l'acte va ser el seu president, que va desglossar pas a pas el que serà aquesta setmana taurina. Estem fent la presentació oficial del cartell de Bous 2018, de la setmana taurina d'enguany. Novetats, si se pot considerar novetat, continuem en els matins al carrer, una petició popular i que va tindre molt d'èxit l'any passat, i repetint també en el grup Casta Valenciana, que agrada molt a la gent, i com sempre el pilar fonamental, el concurs de ramaderies. Han vingut els 5 principals del concurs de ramaderies, que són Vicent Benavent de Quatretonda, José Vicente Machancoses de Picassent, Fernando Machancoses de Xest, Germans Cali de Moixent i Ramaderia La Paloma de Xaló Alacant. I després, per completar la setmana, a banda del concurs de ramaderies, tenim a Gregorio de Jesús, Alberto Garrido i la Templanza.